Bon vespre a tothom i benvinguts en aquest dia tan especial per nosaltres, per tota la comunitat, que és l'entrega dels Premis GamingCat 2021. I aquí m'acompanya l'Adessa. Hola, què tal? Bona tarda. I amb l'Adessa explicarem una mica el funcionament dels premis i després passarem a anunciar quins són els guanyadors de cada categoria. Anunciarem també tots els candidats, els finalistes, etc. Però bé, primer, per si en principi tota la majoria d'espectadors ja ens coneixeu i ja sabeu què fem i què són els premis i tal, però per si hi ha algú que no ens coneix molt bé, una breu explicació de què són els Premis GamingCat i què és la GamingCat. GamingCat intentem conjugar dues coses diferents. Per una banda, la comunitat, és un lloc on tothom pugui trobar gent per jugar en català, i per altra, com a associació, intentem potenciar els videojocs en català. I els Premis GamingCat són una manera de visibilitzar els videojocs en català i també el contingut que se fa en català relacionat amb videojocs. Dessa, què ens contes? M'agradaria també afegir que ara mateix som dues persones que estem en l'streaming, però hi ha més persones darrere ara mateix que també ens estan ajudant a fer el directe, i totes aquestes persones són voluntàries, i gràcies a això i gràcies també als socis, som les persones que aixequem a l'associació Gaming.cat. I també vull fer un recordatori de que si voleu entrar, agafar més informació a la web per saber quan és la quota anual, que em sembla que són 25 si no recordo bé, i és tot ajuda per fomentar l'activitat del streaming i també activitats presencials i tot el que vindrà aquest any i els altres. Per tant, si voleu fer-vos socis, podeu mirar la web per agafar informació. Exacte, tant com a voluntaris com a socis, tothom és benvingut que vulgui ajudar a l'associació a poder fer més coses i arribar més enfora. Amb una mica de sort, d'aquí uns anys podrem donar un premi monetari als guanyadors. De moment no tenim recursos. Si trobem algun patrocinador interessant o tenim més recursos propis, voldríem que amb el temps els premis anessin agafant prestigi i poder oferir aquestes coses als guanyadors. Però bé, de moment, recordem que els premis són uns premis sense dotació monetària, són purament simbòlics, però representen el reconeixement de la comunitat, la valoració del jurat, i que, per tant, representen són un reconeixement de part de totes aquestes persones i que volen que ajudin a que tots els candidats, els finalistes i especialment els guanyadors siguin més coneguts i que tot això faci que els videojocs en català arribin més enfora. No ens enrotllem més. Dues coses ràpides sobre com han funcionat els premis aquest any, perquè cada any anem canviant coses del sistema de votació, les categories, etc. I perquè no hi hagi sorpreses. Per cert, moltes gràcies al Pulga Tejana per la raid, super raid de 9 persones. Benvinguts tots. I sobre el funcionament, el que comentàvem. Aquest any, l'any passat ho vaig decidir tot jo una mica com havien d'anar i se va fer a la meva manera. En canvi, aquest any aconseguir fer un petit grupet de savis, diguem, que hem meditat una mica les coses i pres les decisions. I per tant, hi ha idees de molta gent en aquest sistema. Han canviat les categories, s'ha fet molt més èmfasi en el que és el videojoc en català, per tant, hi ha diverses categories de premis en català, no només el millor joc, sinó també joc amb millor banda sonora original, millor jugabilitat, millor narrativa i millor gràfic. De YouTube i Twitch, només dues categories, però tant premi una per YouTube i una per Twitch, però dos premis a cada una, el premi del jurat i el premi de la comunitat, perquè pensant que poden tenir criteris molt diferents, la comunitat sol votar més la gent que veu més habitualment i que els hi cau millor, el que sigui, i pot ser que el jurat sigui una mica més tècnic.
I dins aquest apartat, aquest any han decidit descartar el que són els canals comunitaris, perquè pel que hem vist en altres edicions és un vot que se sol votar més el canal de la comunitat que té més membres, i no tant per un criteri de qualitat, etc. I per tant, hem pensat que desvirtuava una mica, que a més descompensava el número de vots de les comunitats amb els creadors de contingut individual. Per tant, aquests són els principals canvis, les categories, la introducció del jurat, combinació del jurat i comunitat, i l'exclusió dels canals comunitaris. I abans de passar a presentar els membres del jurat, primer de tot, donar-los les gràcies a tots ells, vull dir, els han contactat amb poc marge de temps, han hagut de valorar molts jocs, molts canals. Prometem l'any que ve fer-ho amb més antelació, de manera que tinguin més temps per valorar els jocs i els canals. Els agraïm moltíssim la seva col·laboració. Sense ells no hauria estat possible aquesta edició, i crec que el fet de tenir un jurat format per professionals i gent del sector ajuda a millorar molt la qualitat dels premis com a esdeveniment. Per tant, si passarem a presentar els membres del jurat. Molt bé. Exacte. El primer és l'Albert García, periodista especialitzat en videojocs, col·laborador. Sí, un apunt pels companys de producció. Quan estiguem llegint la informació, no canvieu de pantalla perquè no veiem el... No, cap problema. És col·laborador de noves tecnologies i videojocs a diversos programes, per el Generació Digital d'ICAT-FM, els experts de Catalunya Ràdio, també col·laborador especialista al món RAC1, redactor freelance a La Vanguardia, i també és professor a ENTI de Video Game School, com a professor d'història dels videojocs i d'història de la música dels videojocs. Molt bé, següent. Segons jurat tenim a Gina Tos, que també ha sigut col·laboradora altres vegades amb Gaming.cat amb altres activitats. És directora d'operacions i màrqueting a Europa d'Igot Games, actual col·laboradora del programa ICAT-FM de Generació Digital, i ha treballat també com a professora adjunta del Tecnocampus de Mataró UPC i la Salle, especialista en comunicació, ASO, en història dels videojocs i la tecnologia. I a més també és escriptora del llibre sobre videojocs i disseny de videojocs Vida Extra, i és fundadora de la plataforma de promoció d'aplicacions GenApp. Molt bé, a continuació també tenim la Gisela Vaquero, és fundadora de l'estudi videojoc Jelly World Interactive i fundadora de Women in Games Espanya, associació que promou, dona visibilitat i defensa els drets de les dones desenvolupadores de videojocs i les incentiva en els camps tecnològics. A més, és professora col·laboradora de disseny de videojocs de la Universitat Oberta de Catalunya. Per altra banda, tenim també el Rafael Pérez, que també és professor de grau de superior de disseny d'aplicacions multiplataforma i videojocs de l'Escola Pia de Granollers. És professor adjunt també de la Universitat Oberta de Catalunya del Master of Design of Development of Video Games in the Subject of Visual Programming and Sound Effects. Director i presentador del programa de ràdio de Ready to Play de Radio Molins, i també és cofundador i dissenyador de videojocs de Oshiep Game Studio. També hem tingut com a membre del jurat el Roc Massaguer, més conegut com Alt Consumer, creador de contingut amb més de 10 anys d'experiència, que tots coneixeu, creant contingut sobre videojocs a diverses xarxes. És col·laborador del programa Pop-Up de Catalunya Ràdio, formador en xarxes socials de la Diputació de Barcelona, i també és Network Manager a l'agència digital barcelonina Zupa, especialitzada en contingut i producció digital. I per últim tenim dues revistes. Hi ha la primera, que és Redacció Lúdica, que també forma part del jurat, que és revista especialitzada en videojocs de referència en català, que tracten també els videojocs com una expressió artística
i intenten abordar-ho de tots els aspectes possibles. L'any passat, si recordeu, al desembre, quan van fer el Gaming.cat per la Marató, també van col·laborar i van fer una part especialitzada en videojocs i autisme. I el seu equip de redacció està format per Marc Angrí i Joan Albert Ros. I finalment, també tenim el vot de la redacció de 3D Nassos. Quan cada jurat té un vot, per tant, la redacció de Lúdica conjuntament ha acordat un vot i la redacció de 3D Nassos ha acordat també el seu vot. I 3D Nassos, com sabeu, és una revista de videojocs en català, és digital, però també té una edició en paper i que té la voluntat d'informar, reflexionar, debatre i d'esdevenir un punt de referència de la comunitat de jugadors i jugadores. I el seu equip de redacció està format per Roger Mitats i Sergi Palacios. Molt bé, ja tenim, repetim, moltes gràcies a tots ells per la feinada que ha fet i les molèsties que han tingut per solucionar coses de darrera hora. I bé, i ara començarem amb els finalistes de YouTube. Primer de tot, abans de començar a presentar finalistes de qualsevol cosa, per fer la gala més curta, i com que hi ha 33 finalistes entre diferents categories, els vídeos de presentació de cada finalista són només de 20 segons, 21, 22, i per tant han hagut de partir material de trailers o de clips que ens heu enviat o coses muntades ja. De vegades, per mantenir la durada tan curta, s'ha perd una mica l'esperit del tràiler, sobretot en els jocs, si hi ha molta narració, però bé, sempre m'he intentat que es vegi, sigui un petit tast per la gent que no coneix el joc, que no coneix el canal, que tinguin moments representatius de cada un, de manera que us despertin la curiositat de conèixer més si no els coneixíeu i anar a veure el seu contingut, si són creadors, o anar a veure més, aprendre més sobre el joc, si és un videojoc, i esperem que comprar-lo també, si vos agrada. Per tant, començam amb els finalistes a millor canal de YouTube en català de contingut sobre videojocs. Primer començarem amb el vídeo de Hirokus. La Bascal ens està vigilant com un puto espanyol, la veritat, tio. Vale. Gràcies, Joan Arnal, vull dir, Joan Arnal. I'm so sexy. Sexy. When you try your best but you don't succeed. Oh, sexy. Molt bé, el següent finalista és el canal El Moviment Ondulatori. Ah, parrisa això! Cufa! No! Si ha sigut un buen sol que volia fer, me'n cago en sa puta mare. Hola i benvinguts a La Batussa, aquest programa sobre jocs de lluita que... Déu de Déu. Benvinguts. El següent és Rockstar 85. Amb Tetsuya Nomura. És a fotre el Doctor Slump. Les missions secundàries com el Roche, no sé com es digui. El tio de la flipat de la moto, aquell que fa flipades de la moto com a Advent Children. Estic guapo o què? Hola, amics i amigues, companys, companyes, i benvinguts a G8cast, el podcast de l'univers. Benvinguts de nou al planeta Estructur. Benvinguts a l'univers G8cast. Benvinguts al planeta Geni. M'acompanyen aquests animalons aquí amb mi? Que segurament el moviment ondulatori sabrà qui són. Tinc aquí el meu sobre preparat. Jo ensenyaré primer a vosaltres el cartell. Així que esteu alerts. No es veu. L'hauràs de llegir amb els efectes. Vale, el premi a la millor comunitat de canal YouTube és Univers G8Co. Molt bé, enhorabona als companys de l'Univers G8Co. Aquest és el premi de la comunitat i a continuació, com hem comentat, alguns premis, hi havia premi de la comunitat i premi del jurat. En aquest cas hi ha els dos premis, per tant, ara una obrirem el... Una entrada doble, sisplau.
obrirem el premi, el millor premi del jurat, el millor canal en català de YouTube en contingut sobre videojocs. I és... també Univerge Wicó, tant guanya tant el premi de la comunitat com el premi del jurat. Enhorabona, companys. I espero que sigueu aquí tothom per celebrar el doble premi. Si fos un premi monetari, estaria bé, doble premi. Per desgràcia no ho és. Però bé, el vot era clar. Quan durant la setmana següent publicaré les puntuacions individuals de cada categoria, perquè vegeu qui ha quedat més ben posicionat, qui menys. Però bé, com en aquests premis només hi pot haver un guanyador per categoria, per tant, enhorabona als companys de Univers G8Co. Ara anem a presentar, ara presentarem els... aquesta incorrecció lingüística, és imperdonable. Els finalistes, el millor canal de Twitch en català de contingut sobre videojocs. La majoria de noms us sonaran familiars. Sobretot perquè, bueno, suposo que també deu servir el Twitch per passar coses a YouTube perquè queden registrades. Sí, i tant, però la majoria fan un muntatge bastant divertits. Endavant. Doncs el primer que veurem serà Hirokus. Tot bé? Vale, doncs fes espalma els dits. Fill de puta, m'ha explotat! No m'ha de aquest paperit, que cabron! Perquè tot ho podem, i tot... fill de puta! Ei, hola, què tal? Som en Pulga Tejana. Següent és el Pulga Tejana. ¿Te gusta mi amiguito? També. Hombre, va anar. Hola, molt bona gent, sóc en Desikin, estem aquí en un nou directe per al nostre canal de Twitch. Què? What the fuck is this? Holy shit, baby! Vamos! Ja està, toma pel cul, hombre. Jo t'he tornat, sí que em va endavant. He tomat pel cul. Epa, hem pogut guanyar? Bé, bé, l'hem pogut fer, eh? Ho hem pogut fer. Vamos! Carta d'Odin. Soc en Rockstar. A continuació tenim el Rockstar 85. Ui, m'ho fa rada, paies. Menja cartella, ara. Caca. Jo cago, tio, amb la postura del samurai. Habemos misión de basura, eh? Que me'l tira. Que me'l tira. Que me'l tira. Serà basura. Vista, vista, vista. Ja que ara em voleu més. Déu vos guard, espectadors del canal de Twitch, Tita Freda. Que m'estava vacilant. A veure, no t'ofeguis, no t'ofeguis. No! Benvinguts a l'univers. Finalment, vaig a dir el canal de Twitch de l'univers G8. Està mort? Però no estava arreglat el meu cotxe. La mare que em va... Mireu això. Cielo, ¿duermes? A tenir un altre cop dos premis, un premi de la comunitat, que tinc exacte, aquí dalt, i un premi del jurat, que també el té Felip, i per tant, primer entrarem amb el redoble del premi de la comunitat, el millor canal de Twitch. En Pulga Tejana. Molt bé, enhorabona, el Pulga Tejana, per el premi de la comunitat, el millor canal de Twitch en català sobre videojocs. I ara tindrem el premi del jurat, el millor canal de Twitch. I és per...
també el Pulga Tejana. Que quin tingut. Veiem que el criteri de la comunitat i del de, jurat, en aquest cas, ha estat molt semblant. Tant YouTube com a Twitch han guanyat els mateixos. Vull dir, en certa manera no és sorprenent, som, la qualitat guanya, però sí, que siguin exactament les dues vegades el mateix premi, és una mica sorprenent, però bé, enhorabona a tots. I bé, i no s'acaba l'espectacle, hem de continuar. 7 i 20 i encara tenim molt de videojocs per anunciar. Una altra vegada, enhorabona als companys de la comunitat, Univers Jewico i Pulga Tejana, per aquests dos premis. I ara tocarà... A un altre premi de la comunitat? Sí, primer hem de veure els finalistes. Els finalistes, el millor videojoc en qualsevol llengua. És a dir, aquí no es... Poden guanyar jocs en català, però també jocs internacionals, que són els que en general tenen més pes. I, com veureu, els finalistes són tots jocs internacionals. El primer finalista d'aquesta categoria és Horizon. El següent és Halo Infinite. We have a new mission, soldier. What is it? What's down there? A weapon. Incoming. But what if it's a friend? It isn't. This is the story of Cody and Meg. Why'd you look like a blob of clay? Wanna change back? Then you need to fix your relationship. I can have a dream, baby. You can make that dream so. This is a story of passion. Yellow Team, she's Megami Tensei. 実は嘘だって言ったら信じる。神と悪魔が人に東京に何をもたらすのか。Molt bé, com veus, la comunitat té bon gust, són tots jocs de primeríssima línia. I vejam, tenim exclusius d'una plataforma o d'una altra, tenim que no són exclusius, tenim una mica de tot. Vejam quin és... Senyal sobre. El premi, quin és el joc que la comunitat ha elegit com a millor videojoc de 2021. Està fallat, o què? Estan tots segellats, aquí. És It Takes Two. Superjoc, enhorabona als desenvolupadors. Vull dir, és un joc de primeríssima qualitat. It Takes Two, joc enorme. Pel xat diuen que estava clar, que realment, clar, també ha guanyat altres premis internacionals, per tant no era tampoc una sorpresa, però bé, la comunitat ha coincidit amb altres premis internacionals que és el millor joc de 2021. Molt bé, i ara passarem a presentar els candidats a millor videojoc en català. Com aquest any han decidit com que l'objectiu dels premis principals és visibilitzar els videojocs en català, han decidit que serien candidats al millor videojoc en català en diferents categories,
pràcticament tots els jocs que han sortit en català a 2021. Hi ha algunes excepcions, per exemple, jocs que ja havien sortit per alguna plataforma anteriorment i havien 2021 per una altra plataforma, es considera com a llançats quan es va llançar la primera plataforma. Si són jocs de navegador, n'han descartat algun. També pot ser que algun se'ns hagi passat, que això que diuen que estiguin per sota del radar. Però bé, en principi són la majoria de jocs que, en català que s'han llançat l'any 2021. I tots els jocs que anunciarem ara opten els diferents premis, que serien el millor videojoc en català elegit per la comunitat, després els jocs que les categories que elegeix el jurat, que seria joc en català amb millor banda sonora, amb millor narrativa, amb millor art visual, amb millor jugabilitat i el millor joc en català de 2021 elegit pel jurat. Per tant, tenim en total 6 premis en aquestes categories. I els anirem presentant per ordre alfabètic. Per on començant, Dessa? Primer que marco com seríem seria Leon Drive. We've been hit! 30 seconds to find all the drive cores. We've been hit! 30 seconds. Següenta, Aragami 2. Aprofito per dir que l'estic jugant, que si algú vol jugar cooperatiu en PC, que m'ho digui. From darkness, the Shadow Clan has returned. Següents encounters. The I Love Media. Hem oblidat de dir els estudis. Ja m'ha vist apagant, no diré flops. Beyond Drive era de Tuabusom Studio i Aragami 2 de Lince Works. I ara, els següents, Evil Inside, de Jandusoft. Insomnis, The Path Games. El Pulga té molts de jocs pendents per jugar. Un moment, perquè no veure tant de vídeos seguits, hem pensat de canviar una mica de ritme fent una petita enquesta, farem dues enquestes. I en aquesta primera enquesta, ja que parlem de videojocs en català, volen saber què opina l'audiència sobre quins són els gèneres que faria falta que n'hi hagués més jocs en català d'aquests gèneres. Per exemple, hi ha gèneres que tenim molt de jocs en català per elegir, plataformes, trencaclosques, etc. I, per tant, ara farem una enquesta de durant 5 minuts, mentre continuem mirant altres candidats, però perquè ens doneu la vostra opinió. Quins jocs farien més falta? Pot ser la vostra opinió personal, que us faria ganes jugar, el que vegeu que sigui estratègicament més interessant. Així que si us hauria de sortir aquí dalt, com sol passar els 5 minuts més, un banner on podeu votar.
El xat demana jocs del Shin-chan, jocs porno... Però bé... Un moment... Bé, si no, ha sortit l'enquesta, ja podeu votar. I després, quan ja hem llegit tots els finalistes, els candidats, veurem la vostra... Quina és la vostra opinió? En tenim 6 més abans de fer la segona enquesta. Exacte. Molt bé. Dessa? Anem continuant, doncs. Mail Mall, de Talpa Games. Massa jocs. El següent és Super Soccer Last America. Mentre es senten aquests últims vídeos, passarem també una altra enquesta d'aquests vídeos. Sí, encara queden uns minuts per votar l'anterior, per tant, ara l'anunciarem quan s'acabi el temps. Gràcies, doncs aquí tenim. El següent és Super Budden GP de Dibuda. El següent és Sword of the Necromancer, de Grimory of Games, que van fer un directe fa un any per ensenyar com era el joc i van poder parlar amb la producció. I recordem que aquest joc també està... I en versió física. Ja està en versió física aquest, els Horror Tales. El següent candidat és un joc per mòbil, que diu Amite, desenvolupat per Eutikiano. Mm-hmm.
sobres. Els de diners, no, els jugadors. El següent és Terminal Madness, de Jordi Prestellivo. El següent de Tresors de la Geo, Treasures of the Aegean, de Undercoders. Tenim el Waves Out, de Gamera Nest. Molt bé, comentàvem pel xat que és impressionant la quantitat de jocs en català que hi ha i pensau que són els llocs que han llançat durant 2021. Vull dir, el 2021, jo espero que tots els anys a partir d'ara siguin com aquest, però ha estat un any brutal en la quantitat de videojocs en català que han sortit. És increïble, esperem que continuem així. Ja han sortit el resultat de l'enquesta, el que passa és que no els s'han esborrat després de que s'hagi tancat l'enquesta. Sí, i com que no l'he llançada jo, no puc veure els resultats. Si... Ah, no, sí, els tenc aquí. Però ha sortit superigualat, amb 5 vots cada... Les categories que trobeu més a faltar són trets, shooters, 3D o 2D, aventures gràfiques i altres coses, perquè s'ha comentat al chat que fa falta molt de gèneres que fan falta. I fins i tot després, rol en 4 vots també. MOBAs sembla que només tenen 2 vots, sembla que no té molta prioritat per la comunitat, o la gent que està mirant el chat ara mateix. Però bé, que fan falta... jocs en català quasi tots els gèneres. Amb això estem d'acord tots, jo crec. Tenim molt de jocs, però no de tots els gèneres. Per tant, necessitem més jocs de més varietat de gèneres. Bé. Preparem sobres. Preparant sobres. Recorden que els premis que anunciarem ara els ha elegit el jurat i el primer que anunciarem és el premi al videojoc en català millor banda sonora de 2021. I... Sobre segellat, com tots... I és Tresors de l'Egeu, Treasures of the Aegean. Enhorabona als companys de Undercoders per, ara que no m'hagi equivocat, de Undercoders per aquest premi. Realment jo de la banda sonora només he sentit el tràiler, però és molt així, molt enganxadissa, i segur que el jurat l'ha valorat molt justament, perquè és un joc que té molt bona pinta. Enhorabona als companys de Undercoders. Jo tinc un altre sobre aquí. Molt bé, quina és la següent categoria que premiarem? Cedessa? Premien el millor videojoc en català que té millor art visual. Tinc aquí el sobre. I... tenim un altre Tresors de la Geu. Enhorabona, doble enhorabona als companys... Ja sabeu qui ens ha pagat els diners.
els companys d'Undercoders. La veritat és que sí, en el tràiler no se veu molt, però visualment és tot dibuixat a mà, és una passada. Vull dir que en Arbona també molt merescuda, com l'anterior, els companys de l'equip creador de Treasures of the Aegean, Tresors de l'Egeu. I molt bé, tenim més premis per anunciar. En aquest cas, el premi al videojoc en català amb millor narrativa. I... és... per Horror Tales, The Wine, o Històries de Terror, el vi, ho diríem en català, de Carlos Coronado. Enhorabona, Carlos, pel premi a la millor narrativa per a aquest videojoc, que crec que molts també estaran d'acord que és un joc de primeríssima qualitat i amb una narrativa excel·lent. Vull dir que... bé, jo crec que tots ja ho veurem fins al final, però tots els premis estan sent molt merescuts a jocs de moltíssima qualitat. El següent és el premi al millor videojoc en català amb millor jugabilitat. Un altre redoble. El Super MacBot d'Astral Pixel. Molt bé, enhorabona als companys d'Astral Pixel. La veritat és que de la jugabilitat jo no l'he jugat, però és molt original, un plataforma és que no pot... saltar. Que no pots votar i has d'anar jugant amb el magnetisme de diferents objectes i tal. Realment molt, molt, molt interessant i també molt merescut el premi de Super MacBot. Molt bé! Ara falta anunciar els premis grans, el millor videojoc en català de 2021, tant Premi de la Comunitat com Premi del Jurat. I, per abans, tenim un altre premi que concedir. Aquest any han decidit convocar o donar un premi a una entitat o persona que creiem que durant 2021 hagi tingut un paper destacat en la promoció del català en l'àmbit dels videojocs. I aquí no és sobre, perquè és un guardó que se va proposar el comitè d'organització i després va ratificar l'associació amb assemblea. Per tant, tothom que sigui soci ja ho sap. I el premi d'aquest any, honorífic, és per Projecte Ser Trencada, per la seva tasca que han fet durant aquest any produint traduccions de moltíssims videojocs. Penseu que gràcies a Projecte Ser Trencada, per exemple, són els traductors del Horror Tales i de l'Aragami 2, però també gràcies a ells tenim altres traduccions oficials com la del PUBG, PlayerUnknown Battlegrounds. Tenim també traduccions no oficials de Among Us, Dark Souls Remastered. També li han de Indiana Jones and the Fate of Atlantis. Tradueixen retro, tradueixen actual, tradueixen tots els gèneres. I és una sort que hagi emergit un projecte com aquest que estigui donant tant d'impuls als videojocs en català, i esperen que puguin produir molt més videojocs en català en els propers anys, que puguin tenir molts de projectes oficials, sobretot. Si tenim desenvolupadors aquí que tinguin dubtes de si fer el proper videojoc en català, que no el dubtin, que contactin amb Projecte Ser Trencada, perquè estan fent una feina que en aquest any no varen tenir cap dubte de que el premi honorífic havia de ser per ells. El problema serà l'any que ve. Qui pot igualar Projecte Ser Trencada durant 2022? No ho sabem, però ja ho veurem. Molt bé, enhorabona a tots els companys de Projecte Ser Trencada i a la feina que fan. I ja ens queden pocs minuts per arribar a les 8.
Així que recordarem qui són els finalistes del Premi de la Comunitat al millor videojoc en català en 2021. No fa falta tornar a posar els vídeos perquè ja tots els heu vist. Però sí que recordarem qui són per si algú no ho ha vist al web ni a les xarxes socials. Què tenim per aquí, Jdesa? Aragami 2. De Lindsay Work seria el primer finalista. El segon és Horror Tales de Wine, de Carlos Coronado. Insomnis, de Path Games. Exacte. El següent, el quart finalista seria Mail Mall, de Talpa Games. I després és World of the Necromancer, de... anava a dir Carlos Coronado. No, de, no. Perdoneu, de Library of Games. El Carlos Coronado fa molts videojocs, però no ha fet el World of the Necromancer. Preparem els sobres. Molt bé, per tant, primer me toca jo anunciar el Premi de la Comunitat, el millor videojoc en català. Recordem que el Premi de la Comunitat s'elegeix entre aquests 5 finalistes, però que el Premi del Jurat, que serà el que llegirem després, no surt d'aquests 5 finalistes, perquè el jurat ha elegit amb el seu propi criteri. En canvi, la comunitat va proposar uns jocs, els jocs més voltats van ser els finalistes, i aquests són els que des d'aquí ha sortit el Premi de la Comunitat al millor videojoc en català de 2021. I aquí tenim el sobre. Ara m'he de fer més enfora, és cap aquí. Premi de la Comunitat al millor videojoc en català de 2021. I és... Aragami 2, un altre superjoc. Fa llàstima dir aquest joc no ha guanyat un premi perquè tenim moltíssim joc de super alta qualitat, però Aragami 2 és evidentment un d'ells. Enhorabona als companys de Lindsay Works pel Premi de la Comunitat a millor videojoc en català de 2021. Aquí tinc un altre sobre preparat. Ja l'última, ja és l'últim. Després no queden més premis, eh? Aquí tancarem la gala. I com ha dit en Felip, s'elegeix per separat de la comunitat, és el premi del jurat, no... Per tant, podria variar molt o poder... Té que semblar, igual que ha passat abans. Sí, aixeco el sobret per escoltar el redoble. I... Exactament, s'assembla molt a la comunitat perquè tresors de la Geo, tresors d'Egeon. Enhorabona a l'equip d'Undercoders. La veritat és que després d'haver rebut dos guardons dels quatre parcials, se perfilava com un candidat molt fort al millor videojoc en català de 2021. I, per tant, el vot de la... del jurat ha estat clar. Recordem que durant la setmana intentaré fer les puntuacions individuals i publicar-les al web, que cada un sàpi quant de vots ha rebut, en quines categories ha quedat més ben posicionat, etc. I que tothom pugui saber com ha anat cada fase de les votacions. Enhorabona a tots els guanyadors i tots, tant canals com jocs de moltíssima qualitat. Moltes gràcies al jurat, moltes gràcies a tota la gent que està aquí darrere fent possible el directe. Tenim la Dessa, tenim el Pireta a la producció, tenim Malarki fent la moderació, Lukins ha fet tot el disseny visual. Moltes gràcies a tot, moltes gràcies al chat. Teníem pensat una altra enquesta, però com que ja se'ns ha acabat el temps i interrompre els guanyadors per posar una enquesta era una mica... tallava una mica el rotllo, doncs la podem deixar per un altre dia. Pot ser pels 5 minuts més, si seria una opció, o si no, la podem fer per Twitter, o ja ho veurem. És això. Simplement, moltes gràcies a tothom. Enhorabona a tots. Bessa... Sí, s'ha acabat la democràcia. No hi ha més enquestes. La podem fer més tard, si voleu, sí.
Gràcies a tots per al directe i bueno, ens veiem en els següents premis Gaming.cat de l'any que ve, és a dir, d'aquest any. I bueno, esperem a veure si el jurat i la comunitat torna un altre cop a estar d'acord i si voleu, doncs també tenim sobres buits per entrar dins els premis. Doncs bé, moltes gràcies a tots. Ah, i ara, que no se'ns oblidi, tema right. No, espero que els companys de producció estiguin pendents per no deixar tot aquest públic, aquestes 39 persones desemparades aquí sense saber què mirar. Mira, si tenim, for example, mira, el Malarki acaba de fer la right. Per tant, atenció, no bon aneu del directe. Saludau el Tratinho, que està fent no sé què, possiblement l'Ostark. I que vagi molt bé, adeu!